Bé, hola a tots. Em fa molta il·lusió, em sembla una passada presentar una bota com la Nepal Cube. Què és la Nepal Cube? La Nepal Cube és l'Areva, és la que d'alguna manera substitueix la Nepal Extreme, ja una bota molt coneguda. Però què hem fet? Què ha fet la gent de l'esportiva? Doncs no ha fet el mateix, ha fet una bota on agafa allò bo del que havia fet abans i incorpora noves tecnologies per aconseguir una bota amb bona tèrmica, amb bona rigidesa, amb bona resistència, però sobretot amb molt poc pes. Una bota com aquesta pesa 890 grams la unitat, això vol dir 1,780 grams la parella, amb el número 42, i això ho aconseguim amb una pell de 3 mil·límetres, tota una peça, que aniria cosida a darrere. Ho aconseguim perquè aquí dintre hi muntem una palmilla amb carbó, carbono, en definitiva, amb una forma determinada, té forma de panal d'abella. Això té dues funcions, ens dona molta rigidesa, però al mateix temps ens dona una bona capacitat d'aïllament, ja que aquestes petites forats amb tipus abella el que fa és aïllament tèrmic. Muntem un amortiguant, seria un element que absorbiria el xoc del nostre taló en el terra sense que patíssim turmells, gonolls, caderes, etc. I hi muntem una palmilla amb nylon molt fineta però molt rígida. Què aconseguim amb això? Doncs quan la nostra goma Vibram, amb molt bon taco, la tenim destruïda, l'hem gastada, diríem que la bota l'hem matxacada, literalment, el que aconseguim és substituir-la. La podem canviar i posar-ne una de nova, per tant la bota pensada per a molt temps. Muntem una membrana de gore, que a més, quan jo obro la llengüeta, veig que arriba fins a dalt de tot. Això vol dir que ens dona impermeabilitat fins a un punt molt alt de la bota. Però a més és un gore que té capacitat tèrmica. És un gore Duraterm que ens dona molt bona característica en aquest sentit. Cordatge que podem ajustar de la part de baix fins a una zona de grapes, que podem apretar de manera diferent a la canya i la part del pont, i tot un sistema de goma que volta tota la bota. Ens protegeix el cuir, però a més li treu molt de pes perquè té una secció tremendament fina. Això no vol dir que no sigui molt i molt resistent. Poca cosa més, la Nepal Cube, una bota, doncs això, bestial, canyera per als alpinistes, per quan feu una aproximació, feu-la amb confort, per quan us poseu en una cascada de gel, tindrà les garanties absolutes de que la bota treballarà francament bé, tant per la tèrmica com per la impermeabilitat i per el que és més important, per la seva rigidesa, perquè quan acabeu caminant per una cresta tingueu garantia de seguretat i perquè quan arribeu al refugi tingueu els peus calents i secs, d'acord? Nepal Cube, presentada, bestial total, d'acord? Vinga, fins una altra. Adéu.